Sometimes you speak to me. És molt difícil explicar en què consisteix aquest espectacle. Mai m'havia costat tant definir un espectacle que jo mateix he fet. Evidentment és un espectacle biogràfic, en el mateix sentit que ho era la Casa Nobres a partir de la vida i l'obra d'en Blai Bonet, però en canvi ha sortit un espectacle d'una naturalesa totalment diferent. Ha sortit un espectacle que se suma de diversos llenguatges. La gent que el feim a damunt l'escenari som jo com a actor, hi ha un ballarí de dansa contemporània que és en Pere Ramis, una cantant i un guitarrista de jazz que són la Conxa Buica i en Jordi Riera, i un altre llenguatge que és una espècie de documental, un audiovisual que se projecta també a damunt l'escenari. Ell era poeta, era pintor, era escultor, feia fotografia, feia crítica de cine, feia crítica esportiva, feia bigues de ciment i vivia en el cul del món, que és un poble del mitjà de Mallorca que es diu Campos. La figura d'en Damià Huguet és una figura molt poderosa. Jo sempre el veig com una persona que és molt representativa d'una generació i d'un moment. La força dels temes, la manera d'expressar-se, la contundència de la seva poesia. Aquesta força és gairebé d'un Celín o d'un Genet. Damià Huguet hauria de formar part d'aquests clàssics del segle XX. Vivint en un lloc petit, en canvi, ell tenia un esperit internacional, podríem dir. Coneixia tot, anava als festivals de cinema, viatjava, era una persona d'una gran obertura cultural. I això el que el feia doncs, tan interessant. Vindria a ser allò que els americans en diuen un self-made man, un home d'Europa, de l'Europa que ens agradaria que es propugnés, de l'Europa del cinema europeu, de la cultura europea, dels valors culturals europeus. Jo crec que era un home de cultura europea, ara me n'adono. En Damià Huguet era una persona físicament prima, tenia molt cara de poble, diguem, un aspecte de poble, un aspecte com una mica angulós i sec. Potser per aquesta cosa de poble estava a prop del món real mallorquí, no? I crec que la seva poesia, que és el que més jo havia llegit, reflecteix això. Crec que és una poesia amb una certa força de nervi, una mica abrupta, no? Silla, ses calitges d'estiu, són feixugues acobadores, posseixen i t'entreguen en plenitud la rabiosa fortor d'una terra que sula ses calors de l'estiu. En Damià és un dels amics que he tingut que han escrit més cartes, que mos hem escrit més cartes, no? Arribava una carta d'ell i era esperar el millor moment del dia per llegir-la, perquè era una cosa fantàstica, no? De tot en feia una obra d'art, o sigui que era que ell considerava els treballs del camp també els considerava uns treballs artístics, no? I que com a persona que dominava totes aquestes coses, per mi era també ell com un pagès. Escrivia com si treballés a terra. Jo vaig aprendre molt d'en Damià. Clar, no sé, tanta vida, tantes coses que vas vivint a poc amb un amic, no? I amb un amic com ell.
Jo crec que la seva poesia i hi té, hi és tot. No? Dins la seva poesia és la seva manera de veure les coses amb aquesta llum. No? La suma de totes aquestes coses m'han fet a dins el nostre cap un Damià Huguet que és el nostre i que crec que és aquest que explicam a l'espectacle.